L'Espluga de Francolí enceté la campanya nadalenca ja aquest dissabte amb el concert de la Coral Espluguina que s'avança un mes. La programació acabarà el 7 de gener amb la commemoració dels 800 anys del primer pessebre de la història. Comptarà amb un espectacle musical i d'ombres xineses. Els altres plats forts seran actes ja tradicionals. Aquest 2023 és any de pastorets, la revetlla de cap d'any estarà organitzada pel col·lectiu de Joves No Callarem i, com de costum, es rebrà els Reis d'Orient i la Dona dels Nassos. Aquest Nadal també tindrà protagonisme l'Espluga FM Ràdio, que a les portes del seu 40è aniversari celebrarà una marató radiofònica el 23 de desembre. Les activitats veig que es mantenen, doncs clar, tot el programa de Nadal bàsicament eren activitats doncs, d'entitats del poble, de l'escola de música. No teníem pressupost, com aquell qui diu, per poder-ho gestionar. Es va treballar molt doncs, això, el que dèiem, les entitats, i sí que es volia portar doncs, un espectacle que fos familiar, perquè són unes festes molt familiars.